Gargònia és un formiguer de pirates, però per què és una terra de bandits i bergants? Avui, en el flamant primer episodi d'Història de Bàrdia, la pirateria a Gargònia. Per entendre la situació actual de Gargònia s'ha de viatjar una mica més a l'est de l'arxipèlag, concretament a la zona nord-oest del continent de Goix. També cal retrocedir una mica en el temps, però només mig mil·lenni de no res. En aquesta època, els dos països occidentals, Yapé i Buixana, han caigut sota control militar i han esdevingut dues dictadures. La repressió i el vessament de sang dissident es troba a l'ordre del dia i molta gent decideix fugir cap a l'opció més propera, el regne de Tanomou. Però el rei Taní cedeix aviat a les pressions polítiques dels dictadors i tanca les fronteres per a qualsevol refugiat. L'única sortida possible és fer-se a la mar, i aquest èxode marítim permet que alguns iniciïn una nova vida a les illes deshabitades de Gargònia. Però aleshores, com és que uns pobres refugiats van esdevenir una gran potència pirata? Ho sabreu a la propera píndola d'Història de Bàrdia. Essència eterna a tots!